Les sigles de la CIR són l'atenció a la salut sexual i reproductiva, que és el que nosaltres fem. Atenem a les persones durant el procés de l'embaràs, el procés del postpart, l'alletament, però també fem l'atenció a la sexualitat, a la patologia ginecològica, l'acompanyament amb els mètodes anticonceptius o amb el període de fertilitat en gent que desitja un embaràs, que està buscant. És molt més divers del que potser se'ns coneix. No? Els treballadors són ginecòlegs o ginecòlogues, llevadores, TECAI, que són auxiliars d'infermeria, i personal administratiu també. També tenim psicòlogues que formen part del nostre equip. Nosaltres a la CIR treballem en equip i les llevadores una mica es fan càrrec de tot el que és el control de l'embaràs normal, d'un embaràs de baix risc, i també del cribatge, per exemple, de les dones que també estan sanes, no? Mira, les llevadores ens ocupem molt de lo que seria de la salut sexual i reproductiva de la dona, des de l'adolescència fins a la menopàusia, i al llarg d'aquest cicle toquem l'embaràs, l'educació sanitària en joves, la menopàusia, també ajudem a, si una dona vol interrompre l'embaràs. Clar, la menopausa és sobretot acompanyar el tema dels símptomes, com fer front als canvis més habituals que poden patir, com fer front també als canvis ja no només físics sinó emocionals que també senten les dones, perquè s'ajunta un procés de canvi físic amb un procés de canvis socials, no? Quan alguna llevadora detecta patologia, o si una dona que entra per la porta també té qualsevol patologia que ja coneix o que necessita un control mèdic, d'això ens fem càrrec una mica els ginecòlegs, no? Tot el que és una mica patologia ginecològica, vale? Específica o general, de gine general, i també dels embarassos del risc. Nosaltres tenim una unitat d'endometriosi, tenim una unitat de sòl pelvià, per dones amb incontinència, de patologia endometrial, per dones que tenen molt de sagnat, pòlips, miomes, patologies prevalents a la nostra societat, i que les dones necessiten assistència mèdica, però que potser es pot controlar a l'ambulatori sense necessitat d'anar a l'hospital. A més, tenim totes les eines per poder-ho fer bé. Tenim ecògrafs a la consulta, tenim la disponibilitat de fer proves, les TECAIs ens ajuden a la consulta i ens assisteixen per qualsevol procediment que hem de fer. Nosaltres moltes vegades utilitzem la visita que s'anomena o que la gent anomena de revisió, aprofitem per fer aquesta promoció de la salut, aprofitem també les visites com de tarda jove, on els joves venen a fer consultes, i aprofitem per explicar altres moltes coses que potser ells no venien directament a preguntar, però que també entren dins d'aquesta prevenció, promoció de la salut. Fem tallers a joves, als instituts, també. Tenim altres eines, no? Hi ha dones amb realitats molt diferents i també tant a dones hi ha dones molt informades i dones que per la seva realitat i context social o veus que realment tenen una informació molt més bàsica. Nosaltres podem dir molt, però això és com una relació, no? Nosaltres podem tenir els coneixements, els podem transmetre, però també es necessita que la dona s'interessi per això. I moltes vegades, no sé si és per ignorància o perquè la gent va molt atabalada amb la seva vida, hi ha pacients que el tema de la planificació els preocupa quan s'han quedat embarassades, i no només pacients grans ni joves, vull dir, aquí sí que hi ha bastanta barreja d'edats. Sobretot va canviar molt en la primera onada de la pandèmia, perquè vam haver de fer front a intentar compatibilitzar el nostre servei amb el fet que les dones no podien venir o no podien tenir tanta presencialitat. Llavors es feia molta més visita telefònica, telemàtica, prioritzar quines visites podien ser telefòniques o telemàtiques i quines eren imprescindibles que fossin presencials. Ens hem hagut de reinventar una mica com tothom, no? I un percentatge molt alt de la nostra feina presencial, continuem visitant a les embarassades, a la patologia, continuem fent la promoció i la prevenció igual que la fèiem abans, però sí que és cert que
hem obert la possibilitat a l'atenció telefònica per a aquells casos que potser no és necessari que es desplacin, que són dubtes, que són doncs, coses més senzilles que es poden fer per telèfon. Hem posat en marxa la videoconsulta o la e-consulta també per agilitzar i per donar altres opcions a la població, i hem posat en marxa coses com els grups, les activitats grupals de, doncs, d'embarassades o de seguiment, de suport a l'alletament, que abans ho feien presencial i que ara no es pot fer perquè eren grups molt nombrosos, ara les estem fent via online. Principalment el que més ha canviat ha sigut que sempre tenim que cribar les pacients abans de que passi que passin a la saleta. També ara fem molta feina telemàtica, en plan assistència al telèfon, van tenir que cobrir una via online perquè les usuàries ens poguéssim enviar com un missatge i nosaltres el rebem i les truquem. I llavors fem aquesta assistència de parlar amb elles, què és el que passa, i llavors ja derivem si tenen que venir o podem solucionar amb una visita telefònica. El tema Covid hem començat a fer potenciar més el puerperi a domicili, que és anar nosaltres a casa de la dona per evitar tot el tipus de, no, de sortides al carrer que pugui potenciar contagis, no, extras. Clar, també hi ha molta gent que ha deixat coses perquè pensava que no és el moment, no era el moment, perquè tot estava col·lapsat. A lo millor pensaven de que no donaríem assistència, però això no és així, no és així. Les coses que hem tingut que seguir veient i tal, ho hem fet. Però hi ha molta gent que s'ha deixat. I això tampoc és el missatge, perquè tot continua funcionant realment. El més important és mirar-se. O sigui, si hauria d'enviar un missatge, tant a la meva germana com a la meva mare com a la veïna, el que li diria és, si et trobes alguna que no està bé, mira't, no tinguis por. Perquè jo crec que aquesta iniciativa nosaltres no podem anar a buscar les dones a casa seva. Podem donar totes les eines que tenim, el nostre coneixement, la nostra voluntat, la nostra iniciativa, però el venir aquí a buscar ajuda no ho podem fer, no podem anar a buscar les dones a casa. Llavors, si tens un sagnat amb les relacions sexuals, si això no atura, has de venir. Si tens 25 anys i et toca començar els teus controls ginecològics, has de venir cada 3 anys. No, o sigui, independentment de que t'anem a buscar, has de venir. Si et notes un bony a la mama, encara que tu també et digui que és normal, t'ha de mirar un metge, has de venir. Que et faci mal la regla, que no puguis moure de casa el dia que tens la regla i no puguis anar a treballar, això no és normal, has de venir.